L'amistat. Provant. Un, dos, tres... Hola, ja val. A les obres de Shakespeare, l'amistat ens dona una visió de com funcionaven les estructures de poder. Alhora, descriu molt bé les diferències entre homes i dones. I per altra part, l'evolució dels tipus d'amistat reflectia les transformacions d'una societat canviant. A continuació, veiem com Shakespeare tracta tres tipus d'amistat. L'amistat entre homes, l'amistat entre dones i l'amistat entre homes i dones. L'amistat entre els homes, formada dins dels grups socials, servia més a un propòsit que avui en dia. Un dels propòsits era mantenir i enfortir els llaços de parentiu. Si bé el monarca era, en teoria, el governador absolut d'un país, la noblesa tenia molt de poder fora de les ciutats. Les famílies poderoses depenien de la lleialtat i el servei dels seus amics i parents en les batalles per al manteniment dels seus interessos econòmics i polítics a la cort. Això ho veiem molt clar a Molt soroll per no res, una obra en la qual els seus protagonistes dediquen molta atenció als rituals d'hospitalitat. Els copets a l'esquena que es fan als homes entre ells com a intercanvi de compliments i cortesies té la important missió de reforçar les seves lleialtats mútues. Un altre propòsit de l'amistat masculina era afavorir l'amor i el matrimoni, perquè això garantia la continuïtat d'un llinatge familiar masculí. Així veiem com les dones es tractaven sovint com articles d'intercanvi. Per contra, Hamlet ofereix un panorama radicalment diferent de l'amistat masculina. L'amistat entre Hamlet i Horaci és un exemple d'un nou concepte d'amistat que s'estava formant com a resultat de l'humanisme del segle XV i XVI. Aquesta nova amistat representa la trobada de dues ments semblants, el compartir aprenentatges i coneixements. Shakespeare va demostrar molta sensibilitat en la seva descripció de l'amistat entre dones. Els seus personatges femenins construïen vincles molt forts i molt complexos. Però les relacions entre dones sempre acaben per ser substituïdes pel matrimoni, com suggerint que l'amistat femenina es considera com una etapa en el procés de desenvolupament sexual i social de la dona, més que un fi en si mateix. Sovint, com veiem al Somni d'una nit d'estiu o la tragèdia Otelo, les confidències entre dones semblen desafiar l'autoritat masculina. Però finalment, les dones no arriben a portar mai aquest desafiament a un rebuig absolut de l'ideal patriarcal. Shakespeare també mostra l'amistat entre homes i dones, que prospera precisament perquè no s'espera que els amics es comportin de forma sexual entre ells. A Molt soroll per no res, Beatriu i Benedicta són companys de combat en la batalla d'Enginy. Malgrat l'aparença de picabaralla d'amics, estan realment fascinats l'un per l'altre i les seves batusses són una tapadora per als seus sentiments veritables. El seu amor, finalment reconegut al final de l'obra, resulta ser molt, molt fort. L'amistat, doncs, també es pot transformar en amor.